Els museus no són dipòsits de cadàvers. Tenen alguna cosa a dir-nos, relacionar unes obres d'art clàssiques i posar això en relació amb el present. Aquest museu ha tingut la capacitat de sobreposar-se a la fatalitat i fer, per exemple, una exposició sobre una compra de taules gòtiques falses, tan bon punt es van poder comprar les autèntiques. Girona és una ciutat cultural, sense cap mena de dubte. És una ciutat que vol ser cultural. I ho ha sigut sempre, fins i tot en temps molt i molt difícils, perquè és una ciutat creativa i ha tingut uns artistes que han treballat molt sols. En determinats moments s'han agrupat, en moments que estic pensant en els anys 40, els moments més difícils de la postguerra, feien equips, fins i tot en les desavinences. Sabien remar en una mateixa direcció quan d'allò depenia que la ciutat no es morís culturalment. Però, per altra banda, molts d'ells no van aconseguir fer el salt, no? Trencar la gàbia de paper que representa una ciutat petita com Girona. Si en Paco Torres hagués sigut un artista de Barcelona, hagués tingut més projecció internacional. No ho sabem. El Museu d'Art jo crec que és una peça important de la vida cultural de la ciutat de Girona. És el millor museu de la ciutat. T'ordena la història de l'art, no? Aquí és on juga també el paper d'una bona gestió de museu, que és que aquest discurs es vagi actualitzant, que es vagi renovant. La paradoxa és que, sent el millor museu de Girona, no és el més visitat. Té molta capacitat de generar diàlegs entre les mateixes obres, relacionar unes obres d'art clàssiques i posar això en relació amb el present. I això és una funció que els museus cada vegada en tenen més. No són dipòsits de cadàvers. Tenen alguna cosa a dir-nos sobre el present. Aquest museu ha tingut la capacitat de sobreposar-se a la fatalitat i fer, per exemple, una exposició sobre una compra de taules gòtiques falses, tan bon punt es van poder comprar les autèntiques. I a més, que anava més enllà de confessar un pecat, sinó d'invitar una reflexió sobre l'autenticitat de l'art, allò que creiem que és autèntic, no? I si un fals t'enlluerna, fins a quin punt és fals. Tu que ets soci dels Amics del Museu d'Art, per què creus que té un sentit formar part d'aquest tipus d'associacions? Els Amics del Museu d'Art han ajudat i s'han ajudat ells mateixos, és a dir, han ajudat el museu a la divulgació del que fa, han ajudat a comprar alguna obra de tant en tant, però per altra banda dic que s'han ajudat ells mateixos perquè les excursions i els viatges que els Amics del Museu d'Art organitzen, doncs els ha permès anar a Roma, o anar a Amsterdam, o anar a no sé on, no? El gaudi de l'art en general és una experiència solitària i crec que aquesta mena d'associacions a museu ajuden a que aquest gaudi o aquest plaer solitari es col·lectivitzi, sigui compartit. Transcendeix l'acte solitari d'enfrontar-te a una obra d'art i el pots col·lectivitzar.